Benvinguts i benvingudes a la segona entrega del podcast Veus de la Cooperació. En aquesta ocasió parlem de com podem, des de la docència, la recerca i l'educació universitàries, fer cooperació. I també de l'educació per la justícia global. Com, a través d'aquestes eines, podem fer cooperació. Segons la famosa frase de Nelson Mandela, l'educació és l'arma més poderosa que pots utilitzar per canviar el món. I fins i tot m'atreviria a dir que l'educació i la recerca també ho són. De fet, avui parlarem de com fer-ho des de la docència i la recerca universitària i ho farem amb dues persones que hi tenen moltíssim a dir. Elles són l'Antonina Torrents i la Rosana Carballo. Benvingudes. Gràcies. Com estem? L'Antonina Torrents, que ets professora, investigadora i coordinadora del programa de solucions basades en la natura pel desenvolupament sostenible a la Fundació Solidaritat de la Universitat de Barcelona. Formes part activa també de projectes que promouen solucions basades en la natura i en la gestió sostenible de l'aigua a nivell global. També tenim amb nosaltres la Rosana Carballo, ets tècnica de cooperació i educació per la justícia global a la Fundació Autònoma Solidària de la UAB. Es tracta d'una entitat social universitària que té la missió de facilitar eines per contribuir a fer que la comunitat universitària formi part d'una ciutadania activa, crítica i siguem agents de transformació social. Rosana i Antonina, avui comencem amb una conversa guiada aquí a tres bandes, diguem, i tenim moltes ganes de començar amb una pregunta, doncs, aprofitant que treballeu les dues a l'àmbit universitari, preguntant-vos quin ha de ser el paper, justament, de les universitats dins de l'àmbit de la cooperació al desenvolupament. Antonina. Doncs jo crec que són dues, si hagués de dir dues paraules clau, seria pensament crític i innovació. I abans de continuar m'agradaria introduir una mica un debat que és el desenvolupament. És a dir, quan parlem de cooperació en desenvolupament, nosaltres creiem des de la Universitat de Barcelona, de la Fundació, que haurien d'enfocar-ho al desenvolupament sostenible. Gran pregunta, que a més, doncs, intentarem, per què no contestar-la, però reflexionar-hi entorn al que comentes, Antonina. No sé, Rosana, si tu tens alguna idea, paraules, reflexions, no?, que ens convidin a pensar què és el que aporta la universitat dins aquest àmbit de la cooperació. Bé, hola. Jo estic d'acord que aporta molt des del mateix, des de la perspectiva crítica, però també des de la responsabilitat. I llavors, ja contesto també aquesta pregunta sobre la cooperació i cooperació desenvolupament sostenible. Penso que, a més, també s'haurien de pensar en el sentit de responsabilitat crítica que té la universitat, el compromís que deu tenir la universitat envers les desigualtats globals. Si pensem en cooperació, pensem des d'aquesta mirada de justícia global, que és pensar quina és la responsabilitat que tenen al lloc, al territori on estem, considerant les problemàtiques globals. I la producció de coneixement, la docència, la recerca, té un poder molt important en aquest sentit. Responsabilitat i crítica. Déu-n'hi-do, dues paraules clau que també giren entorn de... Potser van una mica més enllà del que dèiem abans del desenvolupament, no? Aquesta responsabilitat i aquesta crítica que han de ser-hi dins d'aquest, entre cometes, desenvolupament. Sí, de fet, la universitat té la responsabilitat envers la societat, no? I quan es parla de cooperació al desenvolupament, és a dir, la responsabilitat de que els drets humans, és a dir, de com ha de fer respectar aquests drets humans. A través de què? A través d'educació, a través de recerca, a través d'innovació, a través de sentit crític. Clar, feies una pregunta sobre el tema del desenvolupament, Antonina, que a mi m'ha deixat així reflexionant també, perquè per què associem sempre cooperació a desenvolupament i sempre desenvolupament al sud global? Sí, això és un tema que potser
se'ns escapa, però és important que almenys puntualitzem avui aquí per així sentir-nos còmodes dins d'aquest debat, no? D'aquestes preguntes que realitzarem. Jo crec que és perquè al principi, jo crec que quan va començar la cooperació era més cooperació a nivells de recursos, no? Per tant, dels països que tenien més recursos els que tenen menys recursos. Però actualment això ja està com molt desfasat, creiem, nosaltres, i el que hem de fer tots és un desenvolupament sostenible i per tant ja no és tant nord-sud, és tots els països que han de fer desenvolupament sostenible, sigui la Unió Europea o sigui en països del sud global. Per tant, jo crec que la mirada ha de ser molt, molt diferent de la cooperació. Clar, Rosana, el tema del paper de les universitats amb tota aquesta... amb aquest punt de responsabilitat s'estira també en altres àmbits. Per exemple, des d'on vosaltres treballeu, esteu convidant a les persones a que siguem agents de canvi. No és poca cosa, vull dir, no és només la universitat en si, la docència, sinó una acció que va implícita en les persones, molt més enllà de la institució. Sí, d'acord. Bueno, sí, penso que el que treballem sempre és des de la perspectiva de la sensibilització i en el sentit de que cada persona, cada estudiant, i també arriben al professorat, personal docent, investigador de la universitat, però que tinguin aquesta presa de consciència de pensar que la feina que porten, les investigacions que fan, les activitats que estan realitzant, la seva formació com a professional, tingui aquesta perspectiva, aquesta consciència, aquesta mirada crítica, i que sigui de manera transversal a la universitat. O sigui, quan pensem en un altre punt també important de cooperació és que moltes vegades associem alguns llocs específics o alguns àmbits específics a les qüestions ambientals, perquè és imprescindible en el món que vivim avui en dia, clar, davant de l'emergència climàtica, però també en altres àmbits com més de les ciències socials i jurídiques. Però aquesta perspectiva, aquesta mirada crítica de compromís social universitari, de responsabilitat, i de pensament sostenible, ambiental, hauria d'estar transversal a la universitat, a tots els àmbits. O sigui que també gent personal, l'alumnat de cursos com enginyeria, de les enginyeries, de la salut, jo què sé, de tots els àmbits també pugui incorporar. I que aquesta perspectiva pugui també, o sigui, que sigui part de la seva formació universitària, que sigui complementar a la seva formació, a la formació que ja tenen a les classes, a les assignatures, al plan formal d'aprenentatge, però també que de manera complementar puguin també tenir l'oportunitat de tenir aquest espai de reflexió des d'ahir que la seva trajectòria professional sigui marcada des d'aquesta perspectiva d'acció, d'estar sempre pensant què faig amb el que penso, què faig de la meva professió. Crec que és una mica també aquesta perspectiva d'educació per la justícia global i el que fem de sensibilització també, des de la Fundació Autònoma Solidària. De fet, aquesta transversalitat tan important també perquè s'imbriquin aquests àmbits, no? La universitat, la feina, l'activisme, la cooperació, les lluites arreu del món, no? I també la voluntat de les persones de desenvolupar-se tal com ells vulguin, aportant a la societat des del més genuí, no? Des del que més ens importa. Siguin, evidentment, temes relacionats amb el medi ambient, amb la justícia global, amb els drets humans. M'agradaria que em poséssiu exemples, sí? Exemples que vosaltres estigueu convençudes que s'ha contribuït a transformar el món des de la docència, des de la recerca, des de l'educació per la justícia global. Exemples que puguem dir, ostres, és veritat, es pot. Jo, per exemple, des de la Fundació Solidaritat, com deia la Rosana, és a dir, jo parlo més perquè jo porto el programa de medi ambient, però es fan intervencions des de la pau, és a dir, l'Eurorom, la memòria històrica, etc. Des del meu punt de vista, per exemple, ara venim jo ahir mateix estàvem a Amman, veníem per un projecte amb dones cooperatives de Palestines i en aquest cas què intentem? Intentem implementar noves tecnologies per poder elles ser més autònomes amb el tema de manca d'aigua, per exemple. Què fem en aquest projecte? En aquest projecte el que intentem és
acostar innovació, també aquesta part social de treballar en cooperatives, per exemple, i sempre intentem treballar amb universitats locals. No? Amb això que vull dir, per exemple, amb el projecte aquest de Palestina, que no només estem fent un tipus d'innovació o un tipus de projectes pilots d'aigua, sinó que també amb una perspectiva sempre en treballar amb minories no amb minories, no? Amb pobles o en situacions per ajudar també paral·lelament als seus drets bàsics. No sé, Rosana, si ens poguessis posar també un exemple, allò que dius... Aquí ho hem fet bé, no? Bueno, jo crec que amb molts exemples i... no sé, em fa una mica de por de portar un exemple perquè faltaria com donar altres coses. Per exemple, a la FAS hi ha diversos programes de voluntariat que a cada any diversos estudiants, hi ha un nombre elevat d'estudiants formen part d'aquests programes d'àmbits de salut, medi ambient, de justícia, socioeducatius també, pensen al jovent del territori també que està al voltant de la Universitat Autònoma. I des d'aquests programes l'estudiantat de la universitat pot tenir oportunitat de participar de manera voluntària d'activitats que són enriquidores per a la seva formació personal, acadèmica, professional. Més que tot per enfortir les seves capacitats i competències, jo crec, com persona, des del cor, des de dins també. Per un exemple concret... De fet, dic exemple, ja he dit, ho hem fet bé, potser molt categòric, volia dir inspirador, és a dir, que pugui inspirar a les persones que ens escolten, que animar-los a que indaguin quins són els programes de cooperació que hi ha dins de les vostres universitats vinculats amb, evidentment, l'acció. Sí, això és important per nosaltres. Perdona, això que deia la Rosana, per exemple, també des de la Fundació està la persona que porta, de la Fundació Solidaritat de la UB, el voluntariat, no? A diversos camps. Hi ha des de l'acció més que es pot fer des del voluntariat aquí mateix, amb accions de solidaritat a Barcelona mateixa o a la zona, i després també quan parlem sempre de cooperació al desenvolupament en altres països, també hi ha moltes maneres de col·laborar. És a dir, nosaltres, per exemple, ara tenim 3 estudiants de màster de la Universitat de Barcelona i de Girona que estan a Senegal fent les seves tesis a Senegal en projectes de cooperació al desenvolupament, per exemple. I jo crec que igual hi ha alumnes que no ens coneixen tant, i ja està bé fer aquest podcast, perquè ens coneixem una mica més, perquè després quan els expliquem que ells, per exemple, poden fer part de les seves recerques, de tesis o màsters, o treball de finals de grau amb nosaltres, tenen moltes ganes, però igual no es dona tant a conèixer, no? I tenen igual la sensació de que sempre si han d'anar fora, han d'anar als Estats Units o han d'anar a Xina, i no, per què no també que els seus treballs siguin de medi ambient, de tipus social o de tipus d'enginyeria, del que siguin, que puguin tenir aquesta part de solidaritat i de responsabilitat social i treure al mateix temps un màster o un postgrau, el que sigui. Això és molt important. Allà, a la Fundació Autònoma Solidària, nosaltres també gestionem un programa de subvencions a projectes de cooperació internacional. Ja hem subvencionat 40 convocatòries. Hi ha 2 tipus de convocatòries, una adreçada a professorat i personal investigador i altra a estudiants de màster i doctorat. I això jo crec que és un exemple de molt èxit. Així, primer, perquè és una possibilitat d'enfortir les capacitats, perquè aquests estudiants de postgrau puguin també anar, ja anarien de qualsevol manera, per donar un recolzament, un reconeixement i un suport també financer i institucional perquè realitzin cooperació, que les seves recerques i estades als altres països als països del sud global fent recerca i investigació estiguin vinculades a accions concretes que aportin resultats significatius a les comunitats locals. I això és molt positiu, evidentment. És molt positiu i a més és transversal perquè surt, diguem, de l'àmbit típic universitari, dic típic potser antic, i actualitza aquesta relació nord-global, sud-global, sobretot en temes de cooperació o inclús canvi de perspectiva, canvi de narrativa, de com ens expliquem les històries de les persones, dels països als quals anem a fer recerca, com ens hi involucrem, com canviem nosaltres també, com canvia la nostra
la nostra mirada. De fet, Rosana, dins la Fundació Autònoma Solidària teniu molts projectes, programes, i també feu activitats de formació i em preguntava, no, com també des de la docència es pot impulsar la cooperació, però que ens definessis una mica, no?, quins objectius tenen aquests programes, en què consisteixen, sí? I ja posades, doncs, quins resultats hi ha palpables així, que tu diguis, ostres, aquí he vist un canvi. Bueno, nosaltres tenim diversos programes relacionats a la docència. Com no som professors, no estem a la sala les aules donant classes, però sí que fem activitats que són com les càpsules formatives, que són xerrades, tallers, com a les aules, i portant temes diversos. Però bàsicament, a l'àrea de cooperació i educació per la justícia global, treballem temàtiques relacionades al refugi, a asil polític i drets de persones refugiades, perquè allà també, que no m'havia dit abans, però nosaltres també gestionem el programa d'acollida a estudiants en cerca de refugi, que és un programa molt important. L'any passat van ser 40 estudiants que van rebre el suport, beques, des d'aquest programa. O sigui, això també és clau, és significatiu per pensar que des de la universitat pot ser també una porta perquè persones joves, estudiants dels països en situacions de conflicte podem, o que estan passant per situacions diverses que requereixen un asil, tenen dret al refugi, puguin també arribar aquí des d'una via segura i legal. I puguin també donar continuïtat als seus estudis i aportar a la universitat els seus coneixements, les seves mirades, les seves perspectives. Perquè a la universitat jo crec que també és un punt que no havíem dit abans. La universitat creix quan tenim intercanvis, quan tenim comunicació en diferents territoris, diferents contextos. Si no tenim, si les universitats estan aislades, no hi ha possibilitats de creixement i d'aportar nous coneixements i d'haver innovació. Llavors, crec que la cooperació també té aquesta possibilitat. No és només el nord global ajudant al sud o un país ajudant que sigui també dins el mateix context del nord, però també que poden aportar les persones del sud global al nord també. Aquesta també és una mirada important. I no he contestat la teva pregunta, però seguim. Hem contestat les anteriors i de fet, és molt important. M'has fet pensar, no? Ostres, d'on vindran aquests estudiants que venen amb aquest estatus de refugi? Què és el que podran aportar? Entenc que és un intercanvi recíproc, inclús, no? Pels estudiants aquí, per les universitats, pels estudiants que comparteixen aula amb ells, amb elles, m'imagino, és una cosa bastant completa. I a nivell de xifres, doncs m'has dit aquestes 40 persones refugiades. En el teu cas, Antonina, des de la recerca, quin tipus de projectes creus que estan incidint en temes de cooperació? Com es decideixen les prioritats, potser, de recerca? És una cosa que ve donada de l'estudiant, que ve donada des de la universitat, des dels punts que estigueu fent recerca en aquell moment? Sí, bueno, jo crec que, per exemple, des de la Fundació, i m'imagino que és molt similar a les altres universitats, hi ha uns temes que són bàsics, no? Un és el tema per exemple, d'ajuda als refugiats. Hi ha un programa de la Universitat de Barcelona en què vinguin refugiats, però això seria diferent, seria acollir, és a dir, acollir persones que estan refugiades. O assimilades a refugiats. Després, altres temàtiques per la pau, evidentment, i sostenibilitat. Sostenibilitat i, per exemple, també dret a seguretat alimentària. Són com a temes bàsics, crec jo, que a més estan després també amb tots els programes de les agències catalanes de cooperació al desenvolupament, de l'Agència Espanyola de Cooperació, etc. I d'aquí venen una mica les prioritats. Al final sempre anem als com podem ajudar a que tot el món tingui els drets bàsics, els drets humans bàsics al final. I clar, cada programa, per exemple, s'enfoca a un d'aquests drets humans bàsics. Jo com professora, com a experta en medi ambient, sobretot i aigües, el que intentem és que el dret humà de l'accés a l'aigua i sanejament que estigui no només a Europa, que estigui a tots els països del món. Aquí, evidentment, estem més avançats, però fa 40 anys no estaven tan avançats, i també els països com Alemanya, etc., que estaven més avançats, ens ajudaven, no? Per tant, nosaltres ara tenim la responsabilitat d'intentar
que tothom tingui aquest dret bàsic humà, per exemple. I a través de la universitat, quina diferència seria des de la universitat a una cooperació sense universitària? És que sempre jo crec que hi ha un aspecte això que deia, de pensament crític, i si pot ser de solucions més sostenibles i sobretot i un poc innovadores, que és el que fem en recerca, no?, les universitats. És a dir, una aproximació més innovadora. De fet, abans comentàvem que de vegades ens falta també informació, no? Que no sabem on anar-ho a buscar. De vegades inclús els estudiants, doncs les estudiants no saben que existeixen aquests programes i que poden direccionar la seva recerca, no?, o la seva voluntat de tenir altres perspectives sobre temes a altres països, temes de cooperació, el que sigui, i doncs aquest podcast d'alguna manera té aquesta intenció, no?, cridar una miqueta l'atenció i dir, ei, veus de cooperació dins de la universitat, es poden fer coses, i la Rosana també ens en parlava de tot el ventall de possibilitats que ja no sé si em vols afegir alguna més, Rosana. No, només invitaria les persones a seguir les nostres xarxes socials. Futurament també estarem fent un podcast sobre temes de cooperació, però serà el curs que ve. Estarem atentes. Sí, a la nostra pàgina web també, però les xarxes socials és on estem actualitzant les informacions i també quan hi ha una convocatòria, quan hi ha una invitació per una xerrada, per una activitat, poden seguir allà, per les nostres xarxes. Crec que és el millor lloc. Sí, la Fundació Solidaritat també, sobretot a l'Instagram, és on hi ha una actualització més gran de totes, per exemple, quan es necessita cridades per voluntariat, o programes, o beques, etc. Ho podreu trobar tot allà. Déu-n'hi-do, perquè, clar, ja me'n recordo d'haver vist inclús a xarxes dins de la UB Solidària, sí?, pot ser, participació dins les converses de pau a Colòmbia, temes molt d'actualitat, que dius, ostres, que bé que s'està portant aquestes temàtiques dins de l'àmbit universitari, i no només, perquè, clar, al final hi ha aquest intercanvi dins de la recerca, dins l'educació, però també hi ha un canvi, un clic dins de l'imaginari de les persones que estan a la universitat, que venen de visita, i totes les seves relacions, no?, de persones amb les que es van comunicant. De fet, tenim una secció dins d'aquest podcast que es diu La teva veu, i hem estat atentes també a les nostres xarxes per recollir preguntes de persones que estan dins de les universitats, que volen saber una miqueta més sobre el tema que toquem avui, no? Com podem, des de la docència, la recerca i l'educació, doncs, fer cooperació. Escoltem-les. Hola, sóc en Nil Bonet, de la Universitat de Girona, i m'agradaria saber quin és el paper que juguem els estudiants, tant en docència com en recerca, per contribuir en projectes de cooperació. Adeu! Doncs hem escoltat el Nil de la UDG. Quina de les dues, doncs, trenca el gel per respondre-li? Des de la recerca, per exemple, hi ha uns papers molt bàsics, com he dit, que era, per exemple, participació en màsters, és a dir, en projectes que no siguin de la Unió Europea, per exemple, d'Horizó 2020, podem fer col·laboració en màsters, doctorats, i fer aquestes estades. Per exemple, Rosana? Bueno, igual. Només jo diria el mateix, només complementant que jo penso que, com havia dit abans, que la perspectiva de cooperació, aquesta perspectiva de responsabilitat global, sigui transversal a totes les àrees, tots els àmbits, i que cada estudiant, quan estigui fent la seva investigació, el seu TFG, la seva investigació per màster, doctorat, tingui en compte això. Pensi, bueno, què estic fent aquí? Quin resultat tindrà? Qui aportarà? Com puc, per exemple, comunicar els resultats? Avui en dia tenim moltes maneres també de fer que aquests resultats tinguin una incidència sobre que sigui la temàtica, com poder comunicar-los utilitzant xarxes socials, utilitzant els mitjans digitals. Hi ha moltes maneres de poder, d'una manera, de vegades, quan no hi ha molts recursos, perquè també hem de pensar que la universitat ni sempre té els recursos que ens agradaria que tingués adreçats a la cooperació, és possible pensar maneres creatives també de que els estudiants puguin aportar. I el voluntariat aquí, també. Hi ha moltes crides a voluntariat
i poden ajudar des d'aquí, és a dir, a diverses iniciatives, múltiples iniciatives que estan a les xarxes. Doncs seguirem atentes a aquestes xarxes. Escoltem la següent pregunta. Hola, sóc la Marta Vizcaíno, de la UB, i m'agradaria preguntar quin és l'impacte més significatiu que heu aconseguit en cooperació. Impacte, Ens preocupa l'impacte, De fet, inclús a mi em costa això de l'impacte. Impacte, procés... Endavant, qui vulgui respondre. Difícil pregunta, l'impacte. Ostres. I els indicadors, Sí, sempre els indicadors, no?, dels projectes de cooperació d'impacte. Jo crec que el canvi és a dir, jo crec que un dels impactes més importants és aquesta relació que s'estableixen a llarg plaç entre les diferents, per exemple, la universitat que treballem i impactes de, per exemple, que en el meu tema és canvis, en el tema de medi ambient, és canvis en com veure el desenvolupament, de fet, el que començava a l'inici. Per jo això és el més important. Bueno, jo igual, l'impacte és complicat, perquè hem de repensar aquesta idea d'impacte i pensar més en processos i, bueno, però... I també, nosaltres a la FAS no fem cooperació directa, com feu a la UB, o sigui, també és una mica, en el seminari, que la idea de cooperació té aquestes dues potes, la cooperació als països i la sensibilització en relació a aquests temes globals. Llavors, jo crec que l'impacte que podem tenir són tots els anys que ja fem el que fem. Els programes de voluntariat, tots els projectes d'educació complementària a la universitat, és això. I jo crec que també un dels impactes més importants, crec que parlant per les dues, també seria de que la universitat i la societat treballin junts en projectes, és a dir, que no estiguin separats, no? Que això al final és la funció de les nostres fundacions, no? És com ajuntar la societat civil o les organitzacions civils i la universitat. I ara amb això del videopodcast, doncs crec que és la pota informativa que queda també una mica més per lligar potser aquests links, aquestes esferes, perdoneu, la universitària, la societat civil, la informació, no? De fet, escoltant aquestes dues preguntes, ens en sorgeixen moltes d'altres. De fet, ara me'n sorgeix alguna més. Crec que no en tenim cap més d'enregistrada de xarxes, no ens han vingut més preguntes, però a mi me'n sorgeix una. Us veia aquí posant-vos els auriculars. Clar, creieu que els estudiants, les estudiants estan conscienciats de que tot això existeix, no només les eines, sinó que hi ha que estan conscienciats de que hi ha la possibilitat de fer cooperació des de la universitat de tantes formes? Jo crec que podrien estar més conscienciats. Tenim un tema que és aquest accés a informació. La informació està a les xarxes, està als productes que creem, com aquest podcast i tot, però sempre hem de fer més coses, hem de pensar com podem arribar més a l'estudiantat. I sobre aquest tema de la consciència, jo estava pensant abans també que és un tema important, que recentment s'ha publicat una recerca, una investigació que parlava del creixement de l'extrema dreta o de la perspectiva d'extrema dreta entre l'alumnat. I quan pensem en aquestes perspectives polítiques que són totalment contràries a tot que estem parlant aquí, als drets humans, a la sostenibilitat, a la justícia social, global, és preocupant. Llavors, veient aquests resultats tan negatius, pensem que tenim molta feina per endavant. Tenim molta feina per seguir enfortint aquestes perspectives i enfortint les possibilitats també per crear condicions de possibilitats perquè el jovent, perquè l'alumnat, l'estudiantat pensi que és important, tingui aquests valors, que és important. I jo crec que també, crec que del món de les ciències socials potser la gent ja té més com a referències, no? I està més acostumada a fer aquest tipus de projectes o buscar aquesta informació, i jo m'agradaria dir-los a la gent, als alumnes, no? de ciències, d'enginyeries, etcètera, que també es pot fer des de la ciència una transformació, un accés al dret, no? Una ajuda als drets fonamentals, i convid que tots els alumnes, diguéssim, de tots els que siguin les ciències, que també busquin aquesta informació perquè també poden portar el seu granet d'arena.
Al final es tracta de treballar per la justícia global en tots els seus àmbits i de fet, des d'aquests dos àmbits, sí, universitat, recerca i educació per la justícia global, m'atreviria a dir que esteu traçant ponts de comunicació i d'acció també entre alumnat, professorat i persones del sud global. Feu aquesta feina, també. Sobre això és curiós, una cosa que jo estava pensant en dir abans, és que una bona part, per exemple, dels estudiants que reben les subvencions que jo havia dit, el Fons de Solidaritat, per realitzar projectes de cooperació internacional, projectes vinculats a les seves recerques de màster i doctorat. La gran majoria són del sud global. Són estudiants del sud global, d'Amèrica Latina o dels països africans que estan aquí fent els seus màsters i doctorats i que aprofiten aquesta oportunitat per tornar als seus països o als països veïns i realitzar les seves recerques. O sigui, aquesta idea també que hem de trencar aquesta idea de que a les universitats aquí només estan estudiants d'aquí i quan són de fora són els estudiants en situació de refugi. La universitat és més oberta en la realitat i aquest intercanvi ja existeix. Hem de reconèixer-lo, donar visibilitat al que ja està passant. I com aporta les aportacions que fan estudiantat, professorat, personal investigador d'altres països com aporta aquí, de la mateixa manera que professorat d'aquí, estudiants d'aquí, també, quan van al sud global, també n'aporta moltíssim. Sí, això es veu, per exemple, en tots els programes d'Erasmus+, no? Que al principi els programes d'Erasmus només eren a Europa, intercanvis de professors, que ha tingut molt d'èxit, no? L'Erasmus dintre d'Europa, i ara aquests Erasmus estan estenent a tot el món. Per tant, podem tenir professors o alumnes que vagin a altres països que no siguin europeus i al revés. I per tant, ja cada vegada això que dius no és de nord a sud, sinó és un intercanvi més horitzontal, de fet. Doncs aquí, en aquest podcast, tenim una secció que li hem dit objectes trobats. I tant la Rosana com l'Antonina ens han portat dos objectes, en aquest cas dues fotografies, sí, que m'agradaria que ens expliquéssiu, que ens descrivíssiu i sobretot que ens expliquéssiu el per què heu portat aquests objectes que d'alguna manera us connecten amb algun moment important de la vostra trajectòria. Antonina. Jo el que he portat és una foto d'un maletí d'Oxfam per fer anàlisis d'aigües, per mirar si està contaminada o no. I l'he portat perquè jo estava fent la tesi, de fet, a la universitat, i el meu director de tesi em va dir que des de la Fundació Solidaritat havien de fer un projecte a un oasis que es diu Figuig, que està a la frontera amb Argèlia, a Marroc, per veure si funcionava o no una depuradora i veure si podien reutilitzar l'aigua, perquè no sabien com funcionava i buscaven experts. I quan jo estava fent precisament la tesi entre Barcelona i França sobre aquests sistemes, doncs vaig dir, ostres, sí, i vaig fer una part de la tesi allà en aquest oasis de Marroc i vaig portar aquest maletí perquè ja no es podien fer anàlisis d'aigües, per tant el vam portar. I és un petit maletí que serveix per mirar si les aigües són potables, no, etc. I va ser la primera col·laboració i arran de fer això, al final doncs, he acabat fent feina a la Fundació. Doncs una fotografia que explica moltes coses, que explica part de la teva trajectòria, dels teus clics també, de les teves decisions. I la Rosana ens ha portat també una fotografia amb tot de gent, tot de persones que estan aquí doncs, a càmera i un fons, un fons amb un logotip interessant. Sí, jo us explico. Aquesta foto la vaig fer l'any passat a un viatge a Mèxic, a Tijuana, més específicament. Estàvem jo i una companya també de la Fundació Autònoma Solidària en visita allà per participar d'uns seminaris amb la Universitat Autònoma de Baja Califòrnia, que té uns campus a Mexicali, Tijuana i Ensenada, que són 3 pobles que estan a la frontera amb els Estats Units. I exactament aquest lloc, a Tijuana, és un sindicat.
se explico bé, un sindicat de pessoas que trabalham a les maquiles, que són indústries extremament precàries, és un treball extremament precaritzat, i aquest sindicat, les persones que formen part d'aquest sindicat, són col·laboradores de projectes de recerca del professorat d'allà de la Universitat de Baja Califòrnia, i que són també les contraparts amb qui estem treballant també. Jo crec que aquesta foto simbolitza moltíssim el sentit de que nosaltres estàvem en un context també de frontera, tal com estem aquí en un context de frontera, que és la frontera europea, que és tan problemàtica, que estàvem parlant ara, per exemple, de la responsabilitat dels programes que té tant la Fundació Autònoma Solidària com la Solidaritat UB, com tots els programes de beques per estudiants en situació de refugi. Allà a Mèxic, a Tijuana, que és justament la frontera amb els Estats Units, que és tan crítica, i on coneixen un sindicat que forma part d'un projecte de col·laboració, que seria com el lloc on fan recerca, però no és una recerca, una investigació simplement del tipus neutral, sinó una investigació que seria dins aquest model de cooperació, però dins del mateix territori on estan. I tot això nosaltres estàvem participant allà d'un seminari sobre fronteres, gènere i antirracisme, i vam tenir l'oportunitat de conèixer també una mica de com fan aquest model d'educació per la justícia global o de cooperació, que diguem l'extensió universitària, que és la praxis universitària, que és la part que també que equilibra la docència, la recerca, i és com es treballa allà també. Llavors, és molt interessant també perquè va ser un moment de visita per participar d'aquest seminari, i des de llavors nosaltres estem treballant de manera col·laborativa amb els a Mèxic, així com també treballem amb la UDH, la Universitat d'Antioquia, Colòmbia, i ara de manera col·laborativa, al curs que vinent, estarem realitzant un nou seminari sobre educació per la justícia global, des d'aquesta mirada triangular entre nosaltres aquí i els també allà a Amèrica Latina. I esperem enfortir més i crear més ponts d'aquestes. Déu-n'hi-do, quin bon exemple per explicar tot el que hem parlat avui. De fet, Rosana i Antonina, estem ja a la recta final d'aquest podcast, que doncs, avui girava entorn a com des de la docència, la recerca universitària, l'educació per la justícia global, doncs podem aportar el nostre granet de sorra dins del món de la cooperació. De fet, m'agradaria, doncs, abans d'acomiadar-nos, que ens féssiu una reflexió final de quines són les properes passes, no?, que us agradaria que es realitzessin a cada un dels àmbits que esteu treballant. Es van passant la pilota amb la mirada. Molt curtet, així com per acomiadar-nos. Jo crec que les universitats tindrien que tenir més pressuposts, diguéssim, això primer de tot, per aquests temes, i que fóssim agents de cooperació com altres. És a dir, que jo sé que és difícil perquè som infraestructures molt, molt grans, no? Però que i també jo crec que és important podcasts com aquests, perquè el que deien que es coneix poc. Es coneix poc com l'alumnat i els professors poden col·laborar amb aquests projectes. Bueno, Rosana. Jo estava a punt de dir també el mateix, el tema del pressupost, del finançament, recordar que el 0,7 de cooperació no hem arribat fins avui en dia, i mirem per l'altra banda que el pressupost, les despeses militars estan cada cop creixent més, o sigui que tenim la xifra de 2% que és determinada per l'OTAN, i sembla que ja s'hi ha sobrepassat aquesta xifra, i el pressupost per a cooperació està a 0,2, 0,20%. O sigui, és un tema de política pública greu, i que nosaltres estem aquí fent els nostres esforços, però sempre hem de recordar-ho. I mira que fa anys que demanem el 0,7. 54 anys. 54 anys demanant el 0,7, encara no hi som, però tenim la voluntat de les persones que treballen per la justícia global en l'àmbit universitari, en l'àmbit de l'educació en general. I m'agradaria agrair-vos, Rosana Carballo i Antonina Torrents, haver vingut aquí a aquest podcast Veus de Cooperació, on intentem posar el nostre petit granet de sorra per informar quines són les possibilitats que hi ha, en aquest cas dins l'àmbit universitari, perquè pugueu linkar-nos en temes de cooperació internacional i de justícia global. Moltíssimes gràcies a les dues.
i a les persones que ens esteu escoltant, que ens esteu veient, doncs dir-vos que aquest videopodcast ha estat possible gràcies a l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament i al projecte interuniversitari UniAct. De fet, si voleu fer-nos algun comentari a sota del videopodcast que s'està emetent ara mateix, ho podeu fer amb aquest hashtag Veus de Cooperació UniAct. També donar les gràcies a tot l'equip de Soroll de Fons Comunicació que està fent l'enregistrament de vídeo i d'àudio de tot aquest podcast i per part meva doncs ens veiem en la propera entrega de Veus de Cooperació. Fins aviat.